Hola a tothom, bon dia, com estàu? Què tal? Feia temps que no me passava per aquí. Vos demano disculpes perquè divendres pensava que havia pujat un vídeo i després me vaig temer que no, així que perdoneu. Bé, avui és un vídeo, com sabeu, un poc més relaxat, no és cap tutorial ni és res absolutament fora de lo normal, simplement vos vull donar unes petites pautes per fer els treballs de matemàtiques, d'acord? A vosaltres vos va arribar ahir en el document de feina setmanal unes imatges que és informació que vosaltres heu de ficar en el vostre treball, d'acord? Estan xerrant de figures planes, estan xerrant de triangles, estan xerrant de paral·lelograms, estan xerrant de circunferència i cercle, d'acord? Què heu de fer? Vosaltres heu de mirar la informació i primer de tot mirar menys si ho enteneu, d'acord? Si no ho enteneu, m'ho deis, vos ho explicaré, d'acord? No hi ha cap problema. Per tant, la primera passa és mirar menys si ho enteneu. La segona passa és decidir quin tipus de treball voleu fer. Si voleu fer un lapbook, si voleu fer un mural, si ho voleu fer com si fos un llibret. És totalment lliure. Jo l'únic que vos demano és que aparegui la informació del document, d'acord? Un pic teniu decidit com el voleu fer, és el moment de començar a elaborar-ho, d'acord? Teniu fins, me pareix que teniu una setmaneta per fer-ho, així que aneu tranquil·lament, no hi ha pressa. Superimportant, però, els dibuixos han d'estar fets en regla, d'acord? Perquè penseu que ja estan fent geometria i la geometria requereix emprar esquadra, cartabó, regles, és igual. Que no vegi jo unes línies fetes a pols, d'acord? I bàsicament, per què feim això? Per què feim aquests tallers? Per què feim totes aquestes coses que vos demano que són un poc fora de lo comú? Jo l'únic que he volgut o he intentat aquest curs amb vosaltres, igual que vaig fer l'any passat, perquè era el primer any que jo feia matemàtiques, és que vos doneu compte que les matemàtiques estan en el nostre voltant. De la mateixa manera que la setmana passada vareu fer angles rectes a casa, que n'hi havia, que era molt fàcil trobar-ne. És per això el que jo vull en les matemàtiques és que deixin de ser simplement una cosa que feim a classe i que vos doneu compte d'això, de que mos envolten, de que estan totalment envoltats de matemàtiques per tot i que és molt important conèixer-les perquè així coneixem el que tenim al nostre voltant, d'acord? Per tant, ara teniu tota una setmana per anar fent la feina de les figures planes. Qualsevol dubte, com us he dit abans, per favor, m'ho deis que jo vos ajudaré i poca cosa més. Recordeu que és un treball per presentar, per tant, no pot haver llapis, ha d'estar ben presentat, bé, ja ho sabeu, d'acord? I res més, vos envio molta força, que vos queden res, 10 setmanetes, anava a dir, 2 setmanetes de classe i molta energia bona, molta bona vibra i bé, espero veure-vos aviat. Adeu!